El festival està a punta. Mirau quins dues besties, quins dos calamars de potera que tenim avui. Això és deliciós. Estem avasats a menjar mosó a la bruta, a la romana. Avui els farem a la marinera. M'encanten. I els acompanyarem d'un crostons, que serà el primer de tot que faré. Una mica de pa blanc, millor si té dos dies que si en té un, i el tem a daus petits. Ja el tenim a punt. M'encanten els crostonets, m'agrada tot això que cruix, que mos dona vitalitat. El que normalment pensam en ells com a captadors de gust, és a dir, pensam en el crostó per tirar en el brou i perquè mos agafi gust. A mi m'agrada que també aportin gust, per tant, els hi posarem una mica de llimona. Jo som partidari fent-los al forn, però a temperatura baixa, és a dir, uns 150 graus, a fi de que s'aixuguin ben aixugats i no se cremi. Posam una mica de pell de llimona i també li posarem el suc de la llimona, que és superdivertit trobar-lo dins un crostó. I ara, evidentment, regam amb un bon rajolí d'oli d'oliva. Bo, en aquest cas, bo, perquè n'hi posam molt poc. Per tant, de bona qualitat. I com he dit, anem al forn a 150 graus fins que siguin ben cruixents, ben eixuts. Temps que aprofitaré per fer els calamars nets. I ara ja anem amb feina per fer aquesta super recepta que començarem coguent les ales, les melses, els caps, els sacarins, els calamars, que ja sabem que tenen una cocció més llarga, que són més mal de coure, i aquí els igualarem. I a més, se convertiran en el seu farciment. Els respectarem al màxim. De fet, li afegim un dels productes, per mi, imprescindibles de la nostra gastronomia, el camaot. Aquí li donarem el punt de sal, tindrà el punt de greix. De fet, no hi afegim res més. Moltes vegades pensam que quan tenim un gran producte com aquest calamar, només el podem fer torrat. No, l'hem de respectar al màxim, però si el podem enriquir, l'hem d'enriquir. I avui ho farem. Li donem canya, 3 minutets, i ja anirem a farcir. I ara anem a farcir-los. Moltes vegades, quan un pensa en calamars farcits, pensa en calamars com a de segona qualitat i en coccions molt llargues. Per res, aquí tenim un calamar de primeríssima qualitat, això és un producte premium, per tant, l'hem de respectar. Aquest farciment, que no en posarem molt, l'únic que farà serà enriquir-lo i protegir-lo. És a dir, tenim un ingredient que l'engreixa, que li dones punt d'espicis, que és aquest camotet, i ara tancam el calamar com faríem tota la vida. I ja ho tenim arreglat. Salta o farcim igual i ja anirem a marcar-los, perquè com he dit, la cocció ha de ser superajustada. Adiós! Aquí tenim calamars farcits i la pella calenta. I els hi posarem 2 minutets per cada banda amb un rajolí d'oli. I els amarcam, perquè el que volem és el gust de calamar important, fort, i que després s'acabaran de coure xup-xup dins la salseta marinera que farem, que li dic, la salsa dels 3 tassons. Fàcil i super ràpida. Donant 2 voltes i anant per feina, que ja fa l'horeta de peix. I aquí els tenim, 2 minutets per cada costat, i ja tenim els calamars segellats, marcats. Encara no són cuis, però això són calamars importants, i a més estan farcits, la part interior encara no està. Però ja han aconseguit donar molt de gust a aquest oli i a la vegada tancar el calamar i donar-li gust de calamar torrat, perquè no volen gust de calamar bullit. I ara ja anirem a fer la salsa, 3 o 4 alls aquí de dins, que facin feina. Què seria de la cuina marinera sense un parell d'alls que ballen dins una miqueta d'oli? Les coses senzilles acaben seguint les millors sempre. La marinera vol alegria. I allò m'agrada, ja us veu. Així que hi posarem mi prevet d'aquests coents. No cou molt, Aquests són d'aquests que són dolçets. Posarem mig, cap aquí de dins. Una vegada que tenim
es prova coent, hi posam la fueta de llorer, un alt imprescindible, i aquí tenc dues cebes, un preva verd i un preva vermell. Tota la vida s'ha fet així i nosaltres no ho canviarem. Cap aquí de dins. Una mica de sal. Ara sí, la primera que empleem a la recepta, la mà vol sal, però no massa. Així que li posem la justa i deixem que sofregui una mica. I ara ja pràcticament ho tenim a punt. Li posarem un sentit de prevabord. A mi m'agrada posar-li fumat a aquesta salsa, però que li dona un punt diferent. També una cuiradeta de sucre, sense abusar. En Fernando, un cuiner que hi vaig fer feina, sempre ho de que la marinera vol una cuiradeta de sucre. Aquí ho tenim, ja agafa color. I ara una mica de farina, perquè tingui un poquet de cos, perquè estigui una miqueta trebada. Res, eh? Dues cuiradetes que no han de ser ben plenes. I ara ja hi anem amb això que jo li dic, la salsa dels tres tassons. Vi blanc, cervesa i aigua. I aquí ho tenim, primer de tot, tassó de vi blanc. Per endins, aquí mos donarà acidesa, aquest punt divertit i tan mariner. En contra, la cervesa, un pot d'amargor, cos, complexitat. I per acabar, el tercer tassó, que pot ser aigua o brou de peix. I ara, poqueta cosa més, esperam que arrenqui el bull. Podríem dir que tenim la salsa pràcticament acabada. I ara ja hi anem amb els calamars, eh? Un calamars com aquests, grossos, guapos, els hi donarem 10 minutets, 10 minutets de cocció, no més, que serà el temps en què la salsa reduirà una mica més i el calamar tancarà un poquet i a la vegada el farciment s'encalentirà i acabarà de coure. I això ho tenim, eh? Veus com el farciment ha anat donant coloret a la salsa? Això és el farciment, eh? Que ha anat sortint de dins el calamar i li ha donat aquest gustet increïble. Mirad com es detenim, eh? I ara només mos queda retirar les punxes. N'hi ha quatre a cada calamar, quatre a cada calamar, n'hem de llevar. I ara hi anem amb la salsa. Jo personalment no som partidari de posar ni molta, perquè tenim un super calamar. Ara és tan bona que segur que acabarem fent muetes dins l'olla, eh? Però dins el platet li posam per enriquir una miqueta de jueverd, acabat de tallar, fresquet, i ara un companatge ideal, eh? Un parell de crostonets ben cruixents, que així quan vaig sortint el farciment, hostà, farem dins. Calamars de potera farcits amb salsa marinera, un festival. Per endins. Salut, que no cansa. Molt bo.